Comencem, no? Bé, bon dia, diputades, diputats, síndiques i síndics i persones que ens acompanyen. I companys també hi ha alguns companys de la sindicatura. Abans de presentar l'informe, permetin una, com deien a la facultat, a les assemblees, una prèvia. El que ara ens recordem, no? Per què aquest informe? Hi ha moltes lleis que surten d'aquest Parlament i algunes que fins i tot hauran participat vostès com a ponents o com a diputats que les voten, en les que determinats instruments de gestió que s'aproven per llei i que es constitueixen, s'estableix a la pròpia llei que el seu sistema de relacions amb el govern executiu sigui a través d'un contracte programa. Moltes vegades als nostres informes ha aparegut que aquests contractes programa, a l'hora de la veritat, per la raó que sigui, o no s'activen o no tenen la incidència que haurien de tenir d'acord amb el pes que el legislador, és a dir, vostès, li donen a l'hora de redactar la llei. I per tant ens va semblar que pagava la pena agafar-ne un i sobre la base d'aquest analitzar-lo, un que a més, val a dir, a favor del Teatre Nacional, que sí que funciona, o sigui, que existeix, que està redactat, que es va fer un seguiment, i veure quin és el paper que té aquest instrument. Aquest és un instrument que, insisteixo, en moltes de les lleis que aquest Parlament ha aprovat, s'ha inclòs aquesta figura per establir les relacions entre l'ens creat i l'executiu. I, per tant, creiem que té una certa rellevància posar-ho de manifest, fins i tot a efectes divulgatius, que també ho tenen els nostres informes, el nostre treball, de dir, això és un contracte programa i li hem de donar el valor que va pretendre o que pretén el Parlament que hagi de tenir en la mesura que ell ja l'ha inclòs a les lleis que ha anat aprovant. I per tant vam fer aquest informe. Aquesta és una mica l'explicació perquè suposo que perquè algun diputat no s'hagi sorprès de dir i ara què ens presenta aquí la Sindicatura de Comptes? El contracte programa és el document de formalització de les relacions entre el Teatre Nacional, en aquest cas, i l'Administració de la Generalitat. I el tema important és aquest, es recullen els compromisos de les contrapartides amb dues parts i que inclou un sistema de seguiment, avaluació de compliments i de les clàusules establertes. És a dir, hi ha un acord per crear el Teatre Nacional i dotar-lo d'una estructura jurídica. I aquest acord, un dels elements claus és que a l'hora de relacionar-se amb l'executiu, amb el govern de la Generalitat, ho ha de fer a través d'aquest contracte. És un instrument de gestió, de planificació estratègica i els recursos aportats són la font principal de finançament del Teatre Nacional. Per tant, un dels elements claus del contracte programa és la gestió, el seguiment, l'avaluació d'aquests recursos. Quins recursos s'han aportat. L'objectiu d'aquesta fiscalització en aquest cas és valorar el compliment d'aquest contracte entre el 2019 i el 2022. Com veuran, evidentment, com moltes de les coses que aquests anys anem portant, tot allò que ha passat per aquest període tan denostat de la pandèmia, doncs sempre té una objecció que és, i a més ho hem fet dintre de la pandèmia, per tant sempre té, però bé, en qualsevol cas, amb o sense pandèmia, es pot fer un seguiment del contracte programa en qualsevol cas. L'execució del contracte està embarcada, i per això ho diem com a fets, per la pandèmia. El Teatre Nacional va programar 39 espectacles i va fer 397 representacions, és una dada perquè la tinguin vostès en compte, i van assistir 78.000 espectadors i el nivell d'ocupació del teatre és del 58%. El pressupost és de 12.800.000 euros, però dels quals les aportacions del govern és de 10. Per tant, ja tenim una dada important en la qual el govern ha de poder saber a través del contracte de programa. Què hem observat? Primer, que els objectius estratègics i operatius eren adequats, per tant, estava ben fet, és a dir, però estaven formulats com a accions genèriques en lloc de fites o reptes de millora. Entenem que uns objectius en un contracte de programa el que han d'estar és fixats de manera concreta, no de manera genèrica. Costa molt, per tant, és bon saber si és aconseguit o no és aconseguit. Els valors de les fites de la major part dels indicadors són poc ambiciosos, ja que són inferiors als valors reals de referència emprats. Bé, jo crec que no m'extendré més.
L'execució del contracte està marcada per 3 addendes motivades principalment per l'impacte dels efectes Covid. Bé, això ja ho he dit, ja m'he referit abans, és a dir, totes les coses que estem treballant, ara cada cop menys, feliçment, però estan molt marcades per l'any 20 i 21, que són els anys on vam tenir la Covid, i per tant en aquest element també. L'element important, el grau d'assoliment global del contracte de programa ha estat superior al 100% en tots els exercicis, motivat d'una banda pel valor poc ambiciós de les fites i d'una altra per les modificacions introduïdes a les addendes. Aquí és on creiem que s'ha de corregir. Ara ho veurem més endavant. I el seguiment del contracte de programa ha estat adequat. És a dir, en aquest cas sí que s'ha fet una... Igual que amb altres que hem trobat en algunes entitats del govern, que o no tenien el contracte de programa activat o l'estaven negociant o no hi havia el seguiment oportú, en aquest cas sí. Què recomanem? La revisió de la formulació dels objectius estratègics i operatius dels indicadors, és a dir, ha de ser possible, ha de ser creïble i s'ha de basar en dades i en actuacions concretes i rellevants. La revisió de les fites dels indicadors perquè representin una millora o un manteniment respecte a la situació de partida. No ho podem criticar, però el fet que superin el 100% vol dir que alguna cosa ha estat mal plantejada d'entrada. I en tot cas, això és el que ens sembla que s'hauria de revisar. I la revisió dels topalls dels indicadors per estimular l'assoliment de tots els objectius del contracte de programa. Per últim, els recomanem la inclusió d'altres formes d'incentiu més enllà de la incorporació del romanent de tesoreria en el cas de compliment. És a dir, el contracte de programa que hem analitzat contempla que si s'assoleix aquest 100%, el romanent de tesoreria que pugui generar el propi teatre es pugui incorporar pressupostàriament. Bé, ens sembla que hauria d'haver-hi alguns incentius més enllà d'aquest. I incloure les causes de modificació del contracte de programa també seria important en aquest lloc. Bé, en resum, és un informe que per nosaltres els pot semblar més simple dels que a vegades, o d'alguns que després explicarem, però per nosaltres és rellevant el fet de posar sobre la taula un tema que és important, perquè és un tema que té conseqüències en l'acció de govern, en l'acció pressupostària, etc. I que, per tant, des d'aquest punt de vista ens semblava que valia la pena parlar-lo, agafar un exemple, i en aquest cas el Teatre Nacional és un bon exemple. Per què? Perquè al final del dia l'estan fent servir, i això s'ha de reconèixer, i és el sistema de relació entre ells i el govern, però, com veuen vostès, hi ha elements de millora que valdria la pena posar de manifest. Moltes gràcies.